Comencem aquest nou Consell de Barri. M'agradaria... Comencem, deixaríem si, fins a 3/4 per recollir preguntes i per respondre-les al final dels punts de l'ordre del dia. I en primer lloc voldria fer un advertiment d'una novetat, i és que en aquest Consell de Barri, per recollir el testimoni que s'ha fet, l'acte i de tots els temes que s'han tractat, es gravarà tot el Consell de Barri, a partir d'ara tots els Consells de Barri tindran una gravació, de manera que ho avisem per si algú no vol sortir gravat i registrat, doncs que ho sàpiga, perquè, bueno, perquè abans fèiem les actes d'una manera que les transcrivíem i era una feina molt feixuga, i ara doncs hem trobat aquest sistema que és més àgil per tots i també és més agradable de seguir amb posterioritat. Aquesta era la primera cosa que volíem dir. La segona, disculpar el regidor, que no pot ser aquí avui amb nosaltres. I la tercera és, cedeixo la paraula al Salvador Vendrell, que vol fer una informació personal. Sabeu que fa 4 anys que estic de vicepresident del Consell de Barri. Crec que ja he cobert una etapa i per tant he comunicat en el districte la meva voluntat de posar el càrrec a disposició i per tant doncs, deixar estar aquest càrrec de vicepresident del Consell de Barri, principalment per incompatibilitat amb d'altres entitats que també represento i en sóc president, manca d'hores i sobretot doncs, perquè professionalment també m'hi haig de dedicar molt i no, crec que no estic fent la tasca que hauria de fer com a vicepresident del Consell de Barri. Ja ho he comunicat i doncs, properament suposo que es posarà en marxa el sistema per escollir algú altre que pugui substituir-me. Donar evidentment les gràcies a aquests 4 anys a totes les entitats i a tots els veïns i veïnes que ens han fet suport i que ens han ajudat a tirar endavant diferents projectes aquí al barri i per descomptat seguiré a disposició doncs, dels companys i dels partits polítics doncs, per fer la feina que faci falta i per ajudar amb allò que faci falta. Només això, moltes gràcies. Estaré aquí, evidentment, tot aquest Consell de Barri al costat vostre per qualsevol dubte i a seguir treballant. Moltes gràcies, Salvador, per tota la feina que fas, que has fet i que continuaràs fent. Agrair-te molt la implicació, no? Sobretot, i bé, et desitgem el millor a partir d'ara amb tots els reptes que has encarat, que són uns quants i déu-n'hi-do, i en som conscients, i per tant doncs, tota la sort d'aquest. I bé, si no us sembla malament, un petit aplaudiment pel Salvador. No feia falta. Molt bé. Sí, també, bé, com que ell ara renuncia a la vicepresidència del Consell de Barri, doncs sobre aquest període d'elecció que en principi doncs, el condueix bastant la Comissió de Seguiment del Consell de Barri, i en aquest sentit doncs, cal que el teixit social de Sarrià doncs, pensi qui podria ser una persona de consens, perquè això es votarà en el proper Consell de Barri si hi ha candidatures, i per tant seria doncs, el moment de tenir uns quants mesos per endavant per pensar qui podria doncs, agafar el relleu del Salvador, i que bueno, això, una persona que tingui una visió global del barri, que tingui un interès a tirar endavant els diferents projectes que s'hi fan i que tingui interès també en recollir les demandes veïnals i traslladar-les, bueno, una mica una tasca d'escolta i de proactivitat que sempre és ben rebuda per part de l'Ajuntament. I bé, continuem. Sí. Com a regidor president del Consell de Districte, el que volia és reiterar una mica la felicitació que fa el conseller de Llano, però elevar-la en el sentit de no solament tots els companys i entitats i veïns del barri de Sarrià
en relació a la bona tasca que ha fet el Salvador Vendrell com a vicepresident del Consell de Barris, sinó elevar-la a tot el districte. I per tant, doncs, també en nom de tot el Consell de Districte, de totes les entitats del districte, no solament del barri, totes les persones que l'hem seguit i som amics seus en aquest període de 4 anys i també alguns anys anteriors, el que volia, doncs, en nom de tothom, a part del que has dit tu, Joan Manel, doncs, és també felicitar amb el Salvador per la feina que ha fet, agrair-li tota l'atenció que ens ha donat, totes les hores caríssimes que són per ell, doncs, les hores que ha dedicat al barri, a les persones, als veïns, a les entitats, i per tant, doncs, reiterar aquesta felicitació, aquest agraïment, i esperant que no ens abandonis encara que estiguis amb altres responsabilitats, perquè jo crec que és molt important que continuïs vinculat a la vida diària del barri. Moltes gràcies i perdó la reiteració. No, cap problema, moltes gràcies. Continuem. M'agradaria, si les persones que no conegueu la Raquel, que és la persona que està al meu costat, és assessora del regidor i ha estat, d'alguna manera, serà la referent amb els temes de Sarrià, i bé, us la presentem per qui no la conegui i ja està. Bueno, seria aquest el següent punt a tractar i continuem amb l'ordre del dia d'aquest Consell de Barri, que serien només dos. Un primer, que intentaré ser el més breu possible, que és explicar una mica per sobre el procés que s'està duent a terme pel que fa a la revisió de les normes reguladores de la participació ciutadana, i un segon punt que té a veure amb la feina que s'està fent del pla de mobilitat del districte, que bé, exposarem la feina que s'ha fet fins ara aquí al districte i concretament a Sarrià, i que des de la comissió de seguiment vam fer una revisió de la feina que s'havia fet pel que fa al pla de mobilitat. Es va veure que era considerable i que per tant, doncs, es preferia restringir el nombre de punts de l'ordre del dia només a dos per poder-ho explicar amb suficient temps i perquè pugui haver, doncs, les aportacions necessàries, i per tant, doncs, ja no m'allargo més i passaria a explicar el que és el procés de les normes reguladores de participació ciutadana. Us avancem que pel que fa a aquest tema, el 20 de juny a Vila Florida, si no m'equivoco, a Vila Florida, 20 de juny a Vila Florida a les 6:30, a les 6:30, 6:30, 7, després ho confirmarem, es farà una sessió concreta, específica, per explicar amb tots els detalls tot el que s'està treballant en aquest sentit de la revisió de les normes reguladores. Aquest és un procés que arrenca de lluny. Ja el 2013-2014 es va fer un procés de revisió d'aquestes normes que no va acabar prosperant, però que amb el canvi de mandat es va agafar el relleu d'aquesta feina que s'havia fet, també a petició de moltes de les entitats de la ciutat, i al llarg de tot aquest 2016 i principis de 2017, doncs, s'ha estat fent una feina molt participada amb tota mena d'entitats, la Federació de Veïns de Barcelona, la Coordinadora d'Entitats del Poble Sec, el Consell d'Associacions de Barcelona, consells territorials com el Consell Ciutadà del Districte Sant Martí, els grups polítics també han aportat les seves visions concretes del procés. I bueno, és una mica un treball col·lectiu que està arrencant amb una força, que està ara mateix en un procés d'exposició pública fins al 22 de juliol. Per tant, el Decidim Barcelona, el web decidim.barcelona, allà hi trobareu tota la documentació concreta a aquest tema. I el que aporta aquest procés una mica són unes idees força, no? La primera seria l'impuls de la iniciativa ciutadana, que és un nou mecanisme que si tot va com està previst i s'aproven les normes en el proper plenari municipal del mes de juliol, doncs concretaria aquestes idees força. L'impuls de la iniciativa ciutadana, que és un mecanisme, doncs, que permet
engegar des de la iniciativa ciutadana una sèrie de processos, processos participatius, les consultes ciutadanes. En algun titular ja ha sortit als diaris que en previsió possiblement al proper mes de maig doncs hi haurà una setmana de consultes. Doncs aquestes consultes podran ser engegades des de la iniciativa ciutadana. També amb aquest procés de revisió es clarifiquen els canals de participació, s'especifica ben bé què són els processos, els òrgans, les consultes, les audiències públiques. Es vol fomentar el que és la democràcia directa a través de les consultes ciutadanes i tots els mecanismes que es preveuen. Hi ha un sistema de garanties que d'alguna manera el que preveu és com garantir que cadascun d'aquests processos, tant les iniciatives ciutadanes com els processos posteriors que se'n deriven, doncs, tenen el seu mecanisme concret i vàlid i fidedigne. També es promou, s'intenta estendre la participació al màxim i per tant hi haurà la participació presencial però també la digital a través de la plataforma Decidim.Barcelona. També el que promou aquesta revisió és enfortir la participació, però no en el sentit d'estendre-la, sinó arribar a aquells col·lectius que no s'arribava, persones amb discapacitat, persones amb necessitats específiques, això també està previst. També preveu un apartat de com enfortir el teixit social i la gestió comunitària. I després, finalment, també és important perquè preveu un procés de revisió i avaluació de l'efectivitat d'aquesta revisió de les normes de participació ciutadana. S'elaborarà també, perquè tota la ciutadania sàpiga de què va aquest procés, una guia útil, una guia que explicarà doncs tots aquests mecanismes que es descriuran en les normes, però també inclourà eines que no són competència de l'Ajuntament directament, com el dret de petició. Això també estarà inclòs, de manera que amb aquesta guia doncs qualsevol veí i veïna de Barcelona doncs podrà valorar quin és aquell camí que prefereix per incidir en el seu àmbit, doncs amb les polítiques de l'Ajuntament. La iniciativa ciutadana és potser el punt més destacable d'aquesta revisió i sobre què podrà encaminar-se. Doncs podrà plantejar punts de l'ordre del dia a plenaris, podrà posar en marxa processos participatius, podrà proposar la creació d'òrgans de participació, podrà proposar l'aprovació o modificació de normes municipals, podrà proposar la sol·licitud de fer consultes o també podrà proposar la convocatòria de consells de barri o audiències públiques. Els temes han de ser competència municipal i no es poden vulnerar els drets fonamentals. Partiran davant una consulta ciutadana, no serà, jo vull fer una iniciativa per poder tirar endavant una iniciativa ciutadana, no serà jo vull fer la iniciativa, no, caldrà fer un procés previ de recollida de signatures i pels diferents camins que pot obrir a la iniciativa ciutadana es preveu una recollida de signatures diferent. Per àmbit de ciutat són evidentment més i per districte menys. I també es preveuen per cadascun dels barris. Llavors, per districtes. A Sarrià estaríem parlant per tirar endavant un procés participatiu o un òrgan de participació de 3.000 signatures i per incloure punts de l'ordre del dia en els consells de districte doncs estaríem parlant de 1.500. Bueno, aquí en el dia 20 s'explicarà tot més i millor, però igualment insisteixo que en el Decidim.Barcelona hi ha tota la documentació penjada.
els òrgans de els processos de participació que els podrà impulsar la iniciativa ciutadana, tindran un grup impulsor, una comissió assessora de processos participatius, una comissió de seguiment dels processos del procés participatiu i una comissió d'empara, en el sentit que si hi ha algun problema al llarg del procés, doncs l'afectat s'hi podrà dirigir. Sobre l'enfortiment comunitari també es preveu suport a projectes associatius, en el sentit que l'Ajuntament ha de posar a disposició de les associacions ciutadanes els mitjans materials i econòmics perquè puguin realitzar de la millor manera els seus projectes i les seves activitats. Parla molt clarament de la gestió cívica, de fomentar la gestió cívica dels equipaments. També parla del suport tècnic a la participació, és a dir, facilitar els mitjans a les associacions per tal que puguin fer un seguiment autònom de temàtiques o projectes de grans dimensions vinculats a iniciatives ciutadanes, i es fomenta també que la ciutadania no associada pugui disposar de l'assessorament tècnic adequat per tal d'assegurar la participació qualitativa. I també es facilita la declaració d'utilitat pública d'aquelles entitats que realment en siguin mereixedores. L'Ajuntament pot proposar a l'administració o administracions competents que determinades entitats siguin declarades d'utilitat pública o interès social. I ja per acabar, el sistema de garanties que es preveu en aquesta revisió està composta per una comissió d'empara que vetlla pels drets i les obligacions derivats de la normativa sobre la participació ciutadana i la bona pràctica en l'ús dels canals de participació, una comissió assessora dels processos participatius, una comissió de seguiment de les consultes i una comissió de seguiment dels processos participatius. Bé, com he dit, aquests serien descrits molt per sobre. Insisteixo, el 20 de juny a Vila Florida podreu conèixer amb més detall tot el que acabo de comentar. És a les 6:30 a Vila Florida, 20 de juny, i allà s'explicarà també el procés que està en exposició pública, quan s'acaba el procés, quan es preveu l'aprovació, i bé, allà hi haurà gent que està amb la redacció d'aquestes normes, que si teniu dubtes us ho podran aclarir tot més i millor. I bé, aquest era el primer punt, que he intentat ser el més breu possible, i passaríem al segon punt de l'ordre del dia, que és una mica explicar el que hem fet amb el que estem fent amb el pla de mobilitat del districte. En primer lloc, m'agradaria explicar una mica en quin estat estem del pla de mobilitat. El pla de mobilitat del districte és una eina que ens ha de servir per veure cap on volem que vagi el districte els propers anys. El termini d'elaboració d'aquest pla el vam començar fa cosa de, no recordo quan, el desembre em sembla, i la previsió és que a finals d'any estigui enllestit. Per tant, ara estaríem a la meitat. Estem en la fase final de la diagnosi, i el que hem fet ara és fer la diagnosi des del districte, des de la participació ciutadana, des dels estudis tècnics, i això ens dona una radiografia, que és la que presentarem ara, de l'estat en què concretament ens trobem. Farem una visió global del pla de mobilitat de la ciutat i exposarem la radiografia en què ens trobem a Sarrià. Per tant, m'agradaria deixar clar aquest moment on ens trobem del pla de mobilitat del districte i concretament de Sarrià. És a dir, tenim acabada la fase de diagnosi i a partir d'aquí hem de continuar treballant per anar concretant aquelles línies d'actuació que hauríem de poder desenvolupar un cop acabi la redacció del pla de mobilitat. Llavors, quan acabi l'explicació, si teniu dubtes, podrem parlar, d'acord? Bé, aquí les primeres diapositives del pla d'aquesta presentació són de context.
d'on parteix el pla de mobilitat del districte. Parteix del pla de mobilitat urbana de la ciutat, que es va aprovar en el mandat anterior i té una vigència fins al 2018. Parteix de la diagnosi tècnica que hem fet i també de les consultes ciutadanes que hem fet en diversos àmbits. Les línies de treball que estan previstes, doncs, són les que veieu: la mobilitat a peu, la bicicleta, el transport col·lectiu, la seguretat viària, la circulació i aparcament i la distribució urbana de mercaderies, el DUM. La diagnosi del districte, així en frases, és que tenim un problema amb les escoles perquè tenim, doncs, en hores punta una indisciplina bastant remarcable pel que fa a les escoles. Tenim en aquest sentit, doncs, manca d'aparcament també en algunes zones del districte. Els camins escolars no són prou segurs a causa sobretot de l'elevat trànsit que tenim aquí al districte. Som el districte amb més densitat de vehicle privat de Barcelona. La freqüència del pas dels autobusos en hores punta, a causa de l'elevada afluència que tenim per molts motius, entre els quals les escoles, doncs, es creen taps i per tant els autobusos no circulen amb la fluïdesa que seria necessària. Tenim també en algun sentit, doncs, falta de servei de transport, falta de cobertura del transport públic en alguns àmbits, com es veurà en una diapositiva. La xarxa bus, la nova xarxa bus, suposarà els transbordaments, però veurem en una altra diapositiva que el que guanyem amb aquest desplegament de la nova xarxa bus és, doncs, que la ciutadania, doncs, té el transport públic més a prop. La freqüència de les línies d'autobús és una altra diagnosi que trobem, és que els caps de setmana disminueix, però això té a veure sobretot amb el fet que hi ha menys demanda al cap de setmana, però també una causa tècnica de revisió i de manteniment de la flota dels autobusos. I també en algunes zones, com Vallvidrera, doncs alguns carrers no estan adaptats pel pas del bus. L'ús de vies locals pel transport privat, doncs, afecten, hi ha molt de, en alguns barris hi ha carrers que són força usats pel vehicle privat i són usats com a drecera. Hi ha una manca de seguretat vial també en aquests carrers perquè haurien de ser pacificats i com que són usats com a drecera, doncs hi ha molta velocitat. I les voreres estretes, bueno, també en alguns nuclis hi ha voreres estretes, passem la diapositiva, si us plau. També en algunes zones, aquí Sarrià potser no tant, però sí que hi ha un excés de motos sobre les voreres. El transport de mercaderies, hi ha problemes d'entrada i sortida en alguns carrers. Aquí també es plantegen línies a estudiar per millorar aquesta situació. També es detecten mal ús de les zones de càrrega i descàrrega, l'ús de vehicles de mida inadequada en alguns carrers estrets, això també es detecta en diversos punts del districte. I pel que fa a la mobilitat en bicicleta, doncs manquen carrils bici, com que manquen no hi ha connectivitat de la xarxa, també hi ha dificultats en la convivència entre ciclistes i vianants, i el bicing està poc estès. I finalment, pel que fa a l'aparcament, doncs, hi ha un dèficit d'aparcament en algunes zones i també en algunes altres hi ha una manca de regulació de l'aparcament, de manera que l'aparcament és gratuït i allà, doncs, s'hi estacionen vehicles durant llargs períodes de temps. Passem. Bé, aquí aquestes dues diapositives següents són una mica un resum del que ja hem dit i aniríem a les línies estratègiques en les quals volem avançar en els propers mesos. La primera és anar treballant cap a una reducció progressiva de les motos en vorera.
pacificar els carrers incrementant els passos de vianants i també mirant aquells punts crítics en què els semàfors doncs, no acaben de funcionar com convindria, incidir en el tema dels camins escolars, fer campanyes dins de les escoles perquè es vagi promovent el missatge de la mobilitat a peu i dels beneficis que porta i, bueno, i fomentar també l'autonomia dels escolars. Pel que fa a la circulació i aparcament, doncs en aquells nuclis més consolidats doncs controlar els accessos, ordenar els entorns de les escoles, pel que hem dit, no? De l'accés d'afluència de molts pares que porten els fills i filles justament a la porta de l'entrada de l'escola. Anar a buscar aquelles línies d'actuació que facilitin doncs, aquells intercanvis amb els sistemes de transport públic i privat per tal d'alliberar aquestes zones dels entorns escolars. El tema del transport públic, desenvolupar la xarxa bus, incrementar el servei de bus de barri en alguns llocs, també incidir en el tema de la zona 1, a veure si es pot aconseguir. El tema del bus escolar, el projecte Cangú, que és el tema, és la iniciativa que permet el control pels pares digital conforme els alumnes arriben a les escoles. És a dir, els alumnes tenen una targeta que passen a una persona que està en les diferents parades de metro i d'autobús i llavors quan la targeta passa en aquest dispositiu els pares reben un senyal conforme ha agafat el transport públic i quan arriben a destinació tornen a passar la targeta i els pares tenen la seguretat que ha arribat a escola. Pel que fa a la bici, doncs, desenvolupar la xarxa, també estendre el bicing elèctric. Pel que fa a la seguretat viària, doncs anar avançant en la mesura del possible amb les superilles, que ja ara explicarem una mica el context en què ens trobem amb les superilles. Limitar la velocitat local, pel que hem dit, en molts àmbits de barri. I pel que fa a les mercaderies, doncs incrementar la vigilància per evitar la indisciplina, potenciar l'ús de carrils multiús com el que hi ha a Balmes o Muntaner i la creació de microplataformes i ús de vehicle adaptat, que això és una línia d'actuació a estudiar molt interessant, que ja veurem més endavant, però que ja us avanço, que el que preveu és que els grans camions que porten mercaderies arribin a un lloc, facin la descàrrega allà de les mercaderies i a partir d'aquest punt amb vehicles de més petit format, que poden ser bicicletes adaptades, doncs vagin als diferents comerços a descarregar les mercaderies. Val. Molt bé. Passem? Sí. Bé, posem aquesta diapositiva que és perquè en el Pla de Mobilitat Urbana de la ciutat es parla del desplegament de les superilles. El que passa que una cosa és fer una planificació a gran escala a nivell de ciutat i l'altra és que quan aterrem a districte doncs veiem que hi ha algunes problemàtiques, com per exemple el carrer Anglí, que està dins d'àmbit de superilla, però té un trànsit notori, és com una via important de ciutat que clar, estudiant els contextos de barri per barri ens trobem que amb aquests dibuixos doncs, les superilles grinyolen per diferents llocs i per tant el que hem de fer amb el pla de mobilitat urbana doncs, de districte doncs, és anar plantejant línies d'actuació que a poc ens vagin portant aquesta fotografia que seria la ideal, però que és una planificació a gran escala i que s'està desenvolupant gradualment a tota la ciutat.
Molt bé. Aquesta diapositiva també la posem perquè és la previsió del Pla de Mobilitat Urbana de la ciutat, que és el desplegament de la xarxa bus, i el que hem volgut demostrar aquí és que aquí posem només línies de línies ortogonals i les línies convencionals del bus de bus, i el que veiem és que s'augmenta la cobertura territorial de l'autobús, sobretot pel que fa a l'àmbit Calatrava Anglí, i també el que veiem en aquestes taules d'aquí sota és que són els habitants, la columna de la dreta indica els habitants que tenen una parada d'autobús a menys de 250 metres, em sembla, si no m'equivoco. 250 metres, oi? Per tant, aquí tenim el context inicial del qual partim, en el qual ens trobem ara, amb les línies ortogonals que hi ha desplegades i les línies de bus normals. Veiem que a Sarrià, concretament, doncs, un 5,2% de persones tindrien, doncs, tindrien l'autobús més a prop. No és tota la població de Sarrià, perquè clar, dins de l'àmbit dels 250 metres queden buits, i per tant potser algunes persones tenen línies de bus una mica més lluny, però en general a tots els barris el que es fa és augmentar la cobertura territorial del transport públic en autobús i per tant apropar les parades d'autobús als veïns. El més beneficiat seria Galvany en aquest cas. Aquí hem fet el treball de veure totes les parades d'autobús en diferents radis, 100 i 200 metres, i per tant veiem que sí que hi ha en alguns àmbits que convindria, doncs, veure quines solucions es poden trobar per tal de fer més accessible el transport públic. Val. Aquesta és la planificació provisional de carrils bici que encara, bueno, que s'està treballant actualment i que està prevista en el desplegament del Pla de Mobilitat Urbana de la ciutat. Sí? I ara ja entraríem dins de la radiografia que tenim actualment a Sarrià. Val. Com hem comentat, per les superilles, doncs, tenim aquesta fotografia que seria la cosa ideal, però veiem aquestes dificultats que tenim, no? De Capità Arenas també és una via amb molt de trànsit que d'alguna manera trenca la superilla, i el que, bueno, amb les mesures que en els propers mesos anem concretant, doncs a poc ens haurien de servir per anar arribant insisteixo, no és una cosa immediata el desplegament de les superilles, sinó que és un projecte molt, molt important en el qual, doncs, gradualment, doncs, a Barcelona s'aniran implantant. És a dir, el Pla de Mobilitat Urbana de la ciutat acaba el 2018, però no totes les superilles estaran implantades el 2018. Sí, passem? Sí. Sí, passem. Bueno, podem fer un repàs després. Sí. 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 No, que el carrer Vives i Tutó té un carril. Sí. Sí, sí, sí. Sí, no? Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. I ja que estem, pregunto una pregunta. Això on s'acaba? El passeig de la Reina Elisenda? Carrer Major a la part de dalt no hi és? Perquè aquí no ho posa. El carrer Major sí que hi és. A Sarrià? Sí. Sarrià és. Via Augusta? Sí. Avinguda Foix? Mm. Però Reina Elisenda no. Serà la Ronda de Dalt, no? Sí, Ronda de Dalt. On? Està, és allà, allà al punt. Hi ha dos punts. Oh, no ho entenc. Sí. Llavors, per què no hi és? Sí, sí que hi és. No forma part de la superilla o què? Quin? Allà posa, la superilla, dins de Sarrià? No, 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 ens hem de fixar en les taques verdes, Les taques verdes. Ah, jo llegia això d'aquí. No, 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 ens hem de fixar en les taques verdes. Per aquí és això. Perquè aquests carrers limiten, són límit de superilla. Sí, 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 no hi són tots, no hi són tots. Sí.
Jo estic fent una mica d'èmfasi amb la imatge aquesta, d'acord? Que és una mica el que amb les actuacions que anem desenvolupant en els propers mesos, doncs idealment ens haurien de poder portar a poc aquest escenari. Bueno, és que, a veure, els carrers límit són aquests, però bueno, és una informació extra, d'acord? Ja explicaré, potser m'ha faltat dir que em referia, estava concretant el dibuix, d'acord? Molt bé, passem. Bé, aquí ja ens havia arribat doncs la demanda de facilitar l'accés al CAP més enllà de la línia d'autobús que hi arriba actualment. I bé, una línia a estudiar i a treballar doncs és aquesta possible canvi de recorregut de la línia 66 i de la 130. Això no és estudiar, això és un tema que tenim sobre la taula i que hem d'anar concretant. Aquí també, bé, hi ha el tema de les hores escolars que hi ha una alta demanda i aquí sembla com que el 130, que és un bus de barri, doncs podria tenir un ús que no té ara, si incrementéssim la seva freqüència en hores punta. El que passa que això també és un tema a valorar i a estudiar detingudament, perquè bueno, suposaria adquisició de nou material mòbil i per tant això és una cosa que hem detectat que podria ser, però que s'ha d'estudiar en el futur, perquè bueno, s'ha de valorar la viabilitat tècnica. Aquesta presentació està accessible en algun lloc? És que el que passa és que aquesta presentació és molt mutable i tan bon punt és així com és això, perquè és un document de treball. I us el presentem avui aquí, però o sigui, fa dos dies era diferent i va variant molt. I ara és on estem, però si voleu us la podem fer arribar. D'acord? Aquí hi ha problemes amb el tema de les escoles i el que es proposa és plantejar doncs, un canvi en els sentits de circulació. Això és una proposta que està estudiada però que s'ha d'acabar de validar tècnicament per tal de facilitar tota la mobilitat en aquest àmbit. Bueno, és un altre punt que hem detectat i que voldríem incidir-hi. Aquí, tornant amb el tema escoles, doncs aquí seria facilitar doncs, el fet que els pares doncs, puguin arribar ràpidament i deixar els fills i filles, però sense estar-s'hi l'estona que s'hi estan ara, perquè s'habilitaria doncs, una zona doncs, pel bus escolar i bé, seria insistir més en el tema escolar, que sobretot a la part alta del districte doncs, és on tenim una gran afluència d'aquesta circulació. Pel que fa a la ronda de dalt, doncs, també hem detectat que clar, molta gent doncs, surt de la ronda de dalt i fa servir doncs, els carrers verticals d'aquí al barri per circular per l'interior de ciutat. Doncs aquí seria intentar buscar millores semafòriques que facilitin el trànsit dels cotxes, però això també és una línia que hem detectat, que hem d'estudiar molt concretament, perquè quan toques una fase semafòrica en un lloc potser fas malbé amb la circulació en un altre àmbit, i per tant són equilibris molt fràgils que s'han de valorar molt detingudament. Però vaja, aquesta seria una línia de treball a estudiar.
El tema de fer una petita intervenció al carrer Mare de Déu d'Olorda per tal que els autocars hi puguin estacionar i no creïn molèsties. I el tema estrella, que seria poder aconseguir doncs, que la zona 1 s'allargui fins més enllà de l'àmbit en què ens trobem ara, que arribem a les Planes i ja hem de canviar de zona, i per tant en aquella zona el que ja és una gran afluència de vehicle privat, que també crea col·lapse, i bé, serviria perquè molta gent de Sant Cugat no s'apropés a la ciutat i ens facilitaria doncs, l'arribada de molta gent que ara arriba amb transport privat doncs a la ciutat amb transport públic. Molt bé. Bé, aquí és la detecció d'aquelles vies que hem detectat doncs, velocitats elevades. També aquests punts són orientatius, no vol dir que aquí anem a posar demà mateix radars mòbils o elements sonoreductors, perquè en funció del carrer s'ha de valorar quina és la millor mesura per reduir la velocitat dels cotxes. I bé, són àmbits a estudiar que també bueno, ens indiquen per on hem de seguir. Aquí tenim doncs, una radiografia pel que fa a l'aparcament de motos amb vorera. A la part dreta tenim les motos detectades amb vorera, si no m'equivoco, i a la part esquerra, això ho pots explicar millor, sisplau? La figura de la dreta, cada punt vermell és un grup de, sembla que eren 40 o 50 motos estacionades. O sigui, tenim localitzades l'estacionament de motos sobre vorera, motos il·legals, i quantificades en aquestes. La tauleta que hi ha a dalt a la dreta diu pues, que a la zona hi ha 25 motos, a la B15, etc. La figura de l'esquerra, el que hi ha són les places de zona verda, les places d'estacionament de turismes. Per què estan les dues figures? Bueno, perquè el que es pretén estudiar és treure les motos de vorera, vol dir que cada quatre motos de vorera hi hauria vaciat la calçada, ens obligaria a treure una plaça de turisme, i per això a la figura de l'esquerra estan localitzades les places de turisme. O sigui, evidentment, quan perdem les places de turisme hi haurà que fer una segona operació, que seria veure aquests turismes on es podem posar, que segurament seria a pàrquings soterrats, a pàrquings fora de calçada. Molt bé, gràcies. És el José Manuel que treballa a l'empresa Doimo i ens està fent el treball tècnic del desenvolupament del pla de mobilitat. Per tant, jo he intentat aprendre amb la presentació el millor possible, però hi ha alguns aspectes tècnics que se m'escapen i que per tant doncs, anirem fent aquest canvi de paraules si m'encallo. Gràcies. Seguim. Bé, aquesta també li deixo a José Manuel, sisplau. A Juan Manuel, perdó. Bueno, aquesta és similar a l'anterior, però ja concentrats no en un problema de motos, sinó vam detectar que hi ha molta ocupació de l'actual zona verda i zona lliure per vehicles que venen de la resta de Barcelona o de fora, sobretot que alumnes que fan ocupació diguem-ne, de les places lliures en calçada, i afecten diguem, a l'oferta que d'alguna manera, sobretot l'oferta verda, tindria que estar reservada als residents. Llavors hem fet un exercici similar, a dalt està la localització dels estacionaments no regulats, hi ha també la localització d'aparcaments públics amb la quantitat de places lliures que tenen encara, i avall hi ha un exemple, no està tot, un exemple d'un lloc que pensem que és important actuar, que és l'entorn de Dolors Montserdà, Pomaret, Marginat, on s'està produint aquest fenomen. El treballador a Sarrià, que ve d'altres llocs de Barcelona, que ve a treballar o a estudiar, ocupa aquestes places. Llavors hi ha que replantejar una reordenació de les zones verdes, perquè actualment s'han quedat o insuficients o s'han quedat allunyades dels veïns. I aquesta, sisplau, també. Aquesta és similar a l'anterior, en el sector sobretot de l'entorn del Liceu Francès. Aquí hi ha una doble proposta. No? L'entorn de la zona escolar hi ha una complicació similar, en el sentit que malgrat que hi ha places lliures i una ocupació molt alta de vehicles que venen d'altres zones de Barcelona,
I el que es demanava també, sobretot a les hores punta d'encotxament del Liceu Francès, fer una operació que ja fan quan hi ha el trofeu del tennis, el Conde de Godó. Es fa una organització l'escola fa una organització de bloquers que no es pugui arribar a la porta, però fa una gestió del desencotxe, i el que proposàvem és que això que està funcionant molt bé l'apliquin durant tot el curs, perquè tot el que funciona val la pena prolongar-lo. Llavors, aquesta transparència té una doble versió: la gestió de l'accés escolar i varia una zonificació de la zona regulada, de forma que, a més, que els veïns de Sarrià puguin utilitzar la zona verda de les Corts. Ja saben que la zona verda té avantatge, i a vegades només per una manzana hi ha veïns que no poden estacionar en la zona del costat. Llavors es podia fer una gestió amb BCM, que és la que fa la zonificació i la gestió de la zona verda, perquè s'ha fet alguna vegada per donar permís a que els veïns d'una zona aparquin a l'altra. Bé, aquesta diapositiva és una mica la planificació provisional dels carrils bici. S'està treballant i encara no tenim la definició 100% definida, valgui la redundància. Però bé, hi ha dues fases. La primera seria cap a finals d'any estaria implantada la primera fase, i al llarg de l'any vinent, atenent les directrius del Pla de Mobilitat Urbana de la ciutat, doncs estaria la següent. Aquesta diapositiva és una mica una radiografia de quins carrers tenen unes voreres inferiors a 1,5 metres, que una vorera de 1,5 metres o d'1,8 és l'amplada suficient com perquè dues persones puguin transitar, i aquí doncs, això també ens dona la indicació de com prioritzar les intervencions de futur, no? Tenint en compte que hem detectat que els camins escolars doncs són poc segurs, doncs seria convenient poder prioritzar aquells entorns on hi ha escoles i amb voreres estretes. Per tant, és una informació que ens faltava, que podíem intuir, però que amb aquestes treballs de diagnosi doncs ens serviran per encaminar les actuacions futures amb més sentit. Aquí hi ha el tema de la pacificació del carrer Major de Sarrià. La pacificació permet circular bicicletes i bé, seria el tema que ja hem anat comentant en diferents consells de barri. Aquí seria incidir, o sigui, l'àmbit de Sarrià de fet ja seria com una superilla, però potser caldria incidir una mica més per tal que l'entorn intern doncs es vagi consolidant més i sigui potser més pacífic del que és ara en alguns moments. Llavors aquí doncs una possible via a treballar seria la possibilitat de veure quins carrers es podria fer una regulació més estricta del trànsit interior. Aquesta diapositiva és el que us hem comentat abans, és el tema de la distribució de les mercaderies. A baix hi ha la localització de les places de càrrega i descàrrega, són els punts grocs, i el que es planteja és buscar un lloc que sigui de fàcil accés pels camions que porten molta mercaderia, perquè puguin descarregar allà els seus productes, i a partir d'aquí amb aquests vehicles, poden ser aquests o poden ser uns altres, doncs es fa una distribució dels productes a un nivell més local, i per tant doncs ens estalviaríem molts dels camions que veiem avui dia doncs per aquí Major de Sarrià. I això, aquest sistema a Ciutat Vella ja fa temps que funciona, està molt ben implantat, té molt bona acceptació, i és qüestió de veure quin seria el millor lloc per posar aquest punt de distribució,
que des del qual doncs es doni una un accés al més àgil i ràpid possible a totes aquestes punts de càrrega i descàrrega que són indicadors d'on hi ha l'activitat comercial. I finalment, aquesta seria una, no, finalment no, queda una altra. Aquesta seria una mesura que afectaria evidentment a més d'un barri i que seria també és un gran tema a estudiar i que seria molt, molt positiu que es pogués acabar fent d'intentar fer una llançadora que donés cobertura als diferents centres escolars de tal manera que el que es preveu és en aquests punts de baix de l'espès doncs buscar aquells punts de canvi modal de transport públic aquesta llançadora i a la part de dalt doncs seria un intercanviador modal del vehicle privat al transport públic. Per tant, seria intentar o veure com es pot arribar a assolir aquest tipus de transport escolar que bueno, seria és un projecte important i que caldria estudiar molt detingudament. I per acabar, ja tenim el tema de l'escola Montserrat, aquí a la carretera de Vallvidrera, doncs que hi ha una forta indisciplina i també doncs caldria veure la possibilitat doncs d'intentar regular el pàrquing que no té un ús com el que seria bo que tingués i intentar doncs també trobar doncs aquest punt vermell a veure si es pogués servir per millorar la mobilitat dels alumnes. Bé, aquestes serien la radiografia, la diagnosi, les línies, o sigui, amb la feina feta això ens dona unes línies que hem d'anar definint millor i per tant doncs, aquesta és tota la feina que s'ha fet fins ara a Sarrià i que volíem exposar perquè creiem que era important que sapiguéssiu i bueno, per tant, si teniu qüestions, doncs intentarem respondre-les. Lluís Amat, Associacions de Pedralbes. Aquesta setmana l'Andreu Pina ens ha arribat tot un tema de mobilitat. Suposo que el que s'ha exposat avui, Joan Manuel, no té res a veure amb el que hem rebut, no? Ha gravat. Ens ha enviat per correu electrònic tot el pla de mobilitat i vull saber si el que ens ha enviat és el mateix que us has exposat o no. Tot el pla de mobilitat, sí. Sí, sí, sí. Però tal com us has exposat aquí, igualment o sí, és diferent? Sí, no, igual. És que han entenc vist igual, coses no? Que... No ho sé, jo no he rebut el correu. Jo no. Bueno, llavors, per aconseguir el que tu us has posat aquí, què és el que hem de fer? T'ho podem enviar. Demana't-ho. Però ja li has enviat, no? És el mateix. Això és el que vull dir. Sí. Gràcies. Sí. Val. Sí. Bueno. Hola. Jo volia fer dues aportacions. Una, que en tota l'exposició que heu fet de pla de mobilitat, només parleu de mobilitat i en cap moment s'ha parlat de contaminació. No? I trobo que si d'alguna manera hi estem pensant, doncs crec que té un pes important al com decidim tot això, no? I l'efecte que té la contaminació inclús, per exemple, en els escolars, diguéssim, no? Doncs els nostres fills, els nostres alumnes, a part de la gent que habita a Sarrià, no? I també des de diferents col·lectius ja s'estan fent treballs sobre en aquest sentit i trobo que valdria la pena que ho tinguéssim present a l'hora de que aquí hi ha unes línies estratègiques, però sí que a l'hora de trobar com s'implementen aquestes línies estratègiques, no? Després, també des de la coordinadora d'AMPAs i d'AFAS de les escoles públiques del districte, hi ha una cosa que ens preocupa enormement i que d'alguna manera també ho heu presentat com que les escoles són un problema. Jo crec que les escoles no són un problema, val? Aquí s'hauria de canviar una mica l'idiomàtica, no? I en aquest sentit sí que creiem que estem en un punt en què necessitem ja una normativa que empari els camins escolars, no? Que en algun moment he vist com a línia estratègica el tema de la conscienciació, el tema de... Es poden fer molts treballs en això, però el que necessitem és una normativa que empari el camí escolar i que no les actuacions que hi puguin haver en el temps transgredeixin
el que ha avançat un camí escolar allà, no? L'altra cosa és que un cop més ofereixo i oferim, diguéssim, la possibilitat de participar en aquestes línies estratègiques. Mm-hmm. És a dir, si hi ha una empresa que s'ha dedicat a fer un pla estratègic, no? Perquè vosaltres l'exposeu i ara nosaltres hi participem, home, participem de zero, no? Que ens truquin, que ens avisin, no? Que som representants importants de famílies de les escoles, que podem donar guies, podem donar pautes, no? De com treballar i com arribar a solucions plegats, evidentment salvant les distàncies de que els tècnics són els tècnics, no? Però d'alguna manera doncs, que no arribem a interposar aquestes demandes a posteriori, no? Hi ha coses que a mi m'han agradat, de les que s'han vist, però bueno, jo trobo que hem de trobar el lloc per poder-hi participar activament en les decisions de com s'implementen aquestes línies estratègiques. Si poguéssiu tornar a posar aquella diapositiva que hi havia a l'encerclament del barri, aquella que... Una que... No. La que hi havia la Reina Elisenda, la Foix... No, més endavant. La del barri, la que heu fet de Sarrià. Aquí. Aquí. Val. Bueno, jo sóc Montse Soler i nosaltres som de la plataforma del carrer Cardenal Vives i Tutó. Després, bueno, també participe, bueno, jo personalment sóc farmacèutica i participo, com que aquest noi diu lo de la pol·lució, en crear amb temes de medi ambient. I, bueno, primer començo per lo del Vives i Tutó, val? Llavors, nosaltres la plataforma que hem fet és perquè l'any passat o fa dos anys es va fer un pla del tancament de Sarrià. I el nostre carrer va agafar pues, un sentit al revés, o sigui, hi havia un altre que va durar 3 mesos, que era adequat perquè d'aquella manera es va aconseguir que l'afluència de cotxes que entraven a Sarrià era més petita. I llavors nosaltres us l'hem tornat a portar, perquè si us la podeu tornar a mirar, que ja estava, ja es va posar en vigor. Val? Bueno, si voleu us la dono. I bueno, primer és un carrer que és molt estret, és de 3 metres i llavors és una via local que l'han transformat en via ràpida. Després hi ha una altra cosa que heu dit, hi ha un ús de vehicles inadequats, o sigui passen camions molt grans pel carrer i després el nivell de pol·lució és molt alt perquè és un carrer molt estret i jo crec que igualment es veu, ja es veu aquí que el tancament no es pot comparar una Diagonal, una Via Augusta amb un Vives i Tutó a nivell de tancament. Una altra cosa és que si ho tancat per un carrer de dos vies, que ja hi són més avall, i bueno, és un tracte una mica en la nostra manera de pensar inadequat per aquest carrer, perquè no s'entén perquè hi circulen tant, hi passen com uns 5.000 cotxes al dia i no entenem per què això ha de funcionar així, vull dir, no té cap sentit, sembla. Bueno. I a més estava considerat com a camí escolar perquè va desembocar al Liceu Francès, desemboca amb els corazonistes a l'Orlandai i passen molts nens, les voreres són superestretes, per creuar no pots, quasi. Bueno, res, només ja, era ja això. Ja ho coneixeu. Ja ho coneixeu sí, tot, no? I, bueno, doncs res. Gràcies. Quan sento parlar de que es faran modificacions, se'm gela la sang, perquè l'última que vau fer va ser mortal. O sigui, 50 al Pla Sertós, per pujar hi ha 3 o 4 carrers, i no n'hi ha ni un per baixar. O sigui, Bona Plata és pujada, Carrer Major és pujada, Cornet i Mas no compta perquè no serveix ni per pujar ni per baixar. I el carrer que hi ha més a l'esquerra de Bona Plata també és de pujada. Llavors, cuidado fer més modificacions. El carrer Cardenal Sentmenat era de baixada. I un conseller municipal em va dir, diu, això s'ha canviat a petició dels veïns. I quins veïns? Dels comerciants. No hi ha una sola botiga, el carrer Cardenal Sentmenat era de baixada, servia molt quan arribaves a Sarrià des de
de més amunt del passeig de la Bona Nova i ara no serveix per res. Serveix per sortir del tren i anar amunt. La cosa més important per mi, perquè vulguis o no, les propostes sempre són egoistes, és les parades de taxis. Els taxis no és un element de luxe. Antigament el taxi només es gastava per anar a l'hospital o anar de viatge. I els extraperristes que ho feien servir per tot, per anar als mobles allà on volien. Però el taxi avui és un servei que hauria de ser popular. A Nova York la baixada de taxis va a 1,50 €. No 1,50 €, 1,50 $. Aquí només hi ha una parada de taxis a tot Sarrià, que és davant de l'hotel Guadalajara. Quan tu demanes un taxi, com a mínim pujarà ja 7 €. Jo agafo, per necessitat, agafo 4 taxis cada dia. I no poden venir de massa lluny. No poden venir de massa lluny. Gastar 10 € per un viatge de taxis ja són bastants diners. Però si quan puges i et marca més de 7, malament. O sigui, el taxi és una cosa d'extrema necessitat. Avui en dia es fa servir per tot. I hauríem de lluitar perquè fos més popular. Ara que estan, que es barallen amb ells perquè venen els de l'Obert, és el moment de posar-hi una organització que el taxi estigui a servei del ciutadà. I ara està al servei de 3 o 4 companyies fortes, una és el 033, l'altra Taxi Més, Ecotaxis, Taxi Amic, hi ha 4 o 5 companyies que ocupen tot. Llavors, jo demano que a la plaça Artós hi hauria d'haver una parada de taxis. Ah. I a l'alçada del carrer La Creu, una segona parada de taxis. Perquè si no es fa difícil sortir-ne. Quin és el segon, perdó? El segon, plaça Artós, sí? El carrer La Creu. Ah. El segon carrer La Creu. És l'única parada de taxis que hi ha en tot el districte, aquesta zona de Sarrià, la Bona Nova, no parlo. Està a Capitana Arena, exacte, sí, sí. Allà a la baix, està davant de Capitana Arena. Sí, sí. Sí, sí. Davant de l'hotel Bona Nova. Només davant de l'hotel Bona Nova. Molt bé, passem. Diré ràpid. Una pregunta. S'ha parlat molt aquí del transport de bus, bicicletes, motos, a pàrquing. Bé, jo he vingut més que res a peu, pel que va a peu. Vosaltres coneixeu el carrer Major de Sarrià de la plaça d'amunt? Sí? Heu vist com estan les aceres? No s'ha fet res fa 50 anys. Les aceres fan ja trossos que fan 60 centímetres. No. Recordo, està previst arreglar o fer-ho peatonal o fer unes ceres normals que puguin passar 2 persones. Ho saps? No. Tu no hi vas al parc aquest. Quan? És que hi vaig amb Pascó. Era primers de 2018. Sobre aquesta qüestió en concret, s'està redactant el projecte actualment i a principis de 2018 començarà a fer-se treballs de pacificació del carrer. Sí. Fa 25 anys que he anat assistint a reunions de l'Associació de Veïns, vosaltres, etc. I el que en tinc l'opinió final és desengany. Perquè el que està passant a Sarrià es pot explicar amb molt poques paraules. Què va passar i a qui va obeir per tancar el carrer Major de Sarrià, que estava peatonalitzat, el va obrir. Interessos de qui? No ho sabem. Jo sempre, sí que ho sabem, però més val no posar-se amb ningú. El que ha passat amb el carrer Major de Sarrià, que estava tancat, i que de sobte es va obrir una altra vegada el trànsit, això estic tit de veure-ho a Sarrià. I la meva finalitat és la següent. Tot el que és el casc antic de Sarrià
s'ha de fer d'ús exclusiu per residents, en el sentit dels cotxes. I aquest espai té que ser tancat des de Ronda de Dalt, Via Augusta, Foix i tancar-ho fins a Artós. Aquest espai tenia que ser estrictament a l'autobús, no, perdoneu, en aquest espai que estic dient només podria passar per Reina Elisenda. I llavors desviar Via Augusta per la... Bueno, perdoneu un moment. Quan li toqui el torn, sisplau, ja farà la seva opinió. A més, la meva opinió és estrictament que esteu parlant de les illes i aquestes illes fa 25 anys que jo la persegueixo i que l'associació de veïns quan funcionava jo hi vaig participar bastant. I vosaltres feu una miqueta, jo ara us preguntaria una pregunta una mica senzilla. Els que esteu a la taula, on viviu? Viviu a Sarrià? Jo no. Que no viviu a Sarrià? No ho coneixeu? No, no es tracta de que pugui. Jo m'agradaria saber on m'agradaria. El millor lloc per mi és el més tranquil. És el més tranquil. Bueno, conseqüència, que reivindico una vegada i és la darrera vegada que assistirem a reunions ja, mai més no vindrem cap més, si realment no es poseu en marxa. S'ha de peatonalitzar el centre de Sarrià, evidentment donant serveis, no ho deixem aquí bloquejat, però estrictament circulació de cotxes pels que tinguin residència i el servei públic, meu, no hem d'anar que la gent vagi... Si no, aneu malament. I torno a repetir l'espai a peatonalitzar tot Sarrià. I torneu a recordar, Ronda de Dalt, Via Augusta, Foix, obert Reina Elisenda, Reina Elisenda obert, i tancar-ho fins a Foix. Escolteu, si no, vés-te'n a Gràcia, vés-te'n a Horta, vés-te'n a Gràcia. Què passa? Què passa a Gràcia? Sí. Què passa? Aquí què som? D'aquí depenem de les influències que vingui un o un altre i faci obrir el carrer Major de Sarrià que estava tancat? Això hem de plegar. Em penso que m'hi he explicat molt bé. Si algú se sent molest, ho sento, però penso així. Una cosa només per contestar aquesta petició del no sé si ha dit el seu nom. No, jo em dic Josep Abad Pereda. Encantada. Doncs, bueno, jo ara mateix no visc a Sarrià per impossibilitat pels preus. He viscut 22 anys a Sarrià, però bueno, què farem? I bueno, prenem nota, però això tot fa part d'un procés participatiu i hi ha veïns que no estan d'acord amb aquesta idea. Llavors, bueno, seguirem treballant aquest tema, però prenem nota i gràcies per l'opinió. Perdó, jo només vull fer una pregunta. Quan una persona va dalt d'una bicicleta, és un peató o un vehicle? Un ciclista. No, però és peató o vehicle? No, perquè clar, si és peató, molt bé, però si és vehicle no pot anar contra direcció. I a Sarrià, molts d'una vegada he vingut a fer un bot perquè no em trepés una bicicleta que baixava llançada des de dalt de la plaça de l'Ajuntament. I no jo, no, molta gent, I jo crec que si és vehicle no poden baixar, que pugin. Una cosa, hi ha la normativa, no sé quina ordenança és ara el nom exacte, però el que sí que diu és que en carrers de plataforma única les bicicletes poden anar en sentit llavors ja no hi ha res a dir. Contrari. Si maten algú, ja... Sí. Sí. Ja es van matar una vegada una. Això cal... Presidenta, no? Si no es vol que sigui així, cal canviar les ordenances. Sí. Perquè l'altre dia, el tros del carrer Major, baixava un nen amb un patinet que això s'hauria d'avisar la Guàrdia Urbana. No va matar una senyora, perquè Déu Nostre Senyor va fer que el senyor que hi havia al costat l'estigués, a la senyora, perquè el nen no va parar, Val. No un nen, no, aquí, un noi de 20 anys. I la segona pregunta que vull fer, perquè ara està autoritzat a passar pel carrer Major els cotxes? No, jo crec que segueix estant prohibit, no? Està... Però des de Can Foix fins a la plaça no poden passar els cotxes, només els que estan autoritzats. Exacte.
Ah, vale, perdó, és que hi entès, que ara s'hi podia passar. Però els que venen des de començament de Sarrià, sí, poden tirar fins a Foix. És a dir, tots estan retallats. Jo et referies al tros de baix. Sí. Però hi ha el cartell que hi ha el tros de baix. Bueno, sí, un moment, que aquí hi ha més gent que vol comentar les diapositives, si de cas, després del Consell de Barri fem aquestes tertúlies tan intenses. Perdoneu. Eh? Això... No, sí, però a poc i bona lletra. Eh? Perdoneu, això de la pacificació està tot inventat. Cal anar a les ciutats italianes com Milà, com Torino, com tots els centres italians. Ningú pot passar amb el vehicle privat i no passa res. I un poble aquí, que no és de Catalunya però és d'Andalusia, Màlaga, té un centre, tot el centre és peatonal i no pot entrar cap cotxe i funciona perfectament. O sigui que la protecció de l'automòbil privat ha de canviar. O com mínim que siguin tots elèctrics, però la contaminació és horrorosa a Barcelona. I jo crec que cal posar normes molt més estrictes i acabar amb això del vehicle privat. Gràcies. Què més? Aquí hi ha cinc paraules més i tancaríem. Vale. Bona tarda. Val. Em dic Joan Laiola. I aquí he trobat a faltar algo que des de sempre Sarrià pues no ha tingut, que és el metro. Hi ha una línia nou que ja no sé si està fet o les estacions o els túnels o algo així, i que jo no sé com està en aquests moments. Clar, l'Ajuntament diu que és de la Generalitat, però l'Ajuntament està pagant una part del metro de la zona franca, amb la qual ja s'ha involucrat. Però aquí la senyora Colau ja sabem el que va dir de la zona alta. No, el metro. No sé si el tramvia... Bueno, el tramvia ja vam votar i el tramvia ja va sortir que no, però ara resulta que sí. Però que, en canvi, el RAC, que crec que és un dels experts en circulació, diu que no es faci. No vull dir res més respecte a aquest tema. Però hi ha dos punts, és igual, això són comentaris. Hi ha dos punts, que un és, ja s'ha comentat, la zona alta del Major de Sarrià, que realment, jo ja no sé què dir d'això. I l'altre és el Mercat de Sarrià, que hi ha tota una pila de carrers amb llambordes, que d'accidents de persones grans n'hi ha hagut, jo no sé quina estadística deuen portar, perquè tot han sigut reclamacions i denúncies a l'Ajuntament. Però amb l'escut de que dir, ja quan s'arregli Major de Sarrià a la part alta, ja arreglarem tot l'altre. Però bueno, la meva senyora es va trencar el peroné, va reincidir, i es va escardar al mateix punt el peroné, i així pues, anem fent. Jo crec que és una cosa d'aquelles de dir... A l'Ajuntament m'ha contestat, perquè m'he ficat en contacte amb l'Ajuntament, el telèfon de Twitter, tal i qual, i contesten. No hi ha diners. Clar, una resposta una mica... Aquí crec que paguem els impostos, no sé si és els més alts de Barcelona o no, però bé, podria arreglar-se. I ara una cosa d'aquestes que va relacionada amb la contaminació, perquè avui mateix m'he fixat. Hi ha uns autobusos A4... que són nous, d'acord, de trinca, però que resulta que hi ha dos portetes petitones que diu gasoil. Si l'Ajuntament el que fa és ficar autobusos nous que van en gasoil, clar, després diu que no circulem nosaltres amb els nostres cotxes que siguin de gasoil, no? Bueno, és un detall només. Són autobusos híbrids, Poden ser híbrids o el que vulguin, però diu gasoil. Sí. Poden ser híbrids amb gasolina, o poden ser híbrids amb gas, o poden ser híbrids amb el que sigui. No? Va donar una imatge una mica... Ens exigeixen a nosaltres
Val. En canvi... Entès, molt bé. Em dic Júlia Bellota, volia fer una pregunta només. Mm-hmm. Per suposat que tots volem menys contaminació, això crec que és, tenim tots molt clar, per tant, menys cotxes circulant per Sarrià. Volia fer una pregunta. Després d'aquesta nova xarxa d'autobusos que ha fet, circulen menys cotxes per Sarrià? Perquè jo, per lo que, per al meu entorn, molta més gent està agafant el cotxe perquè no vol fer el transbord. L'altre dia jo vaig veure com es diu, l'H4 aquest, 19 minuts. Bueno, no només circulen nens, hi ha gent gran, hi ha, no sé, jo demano. Funciona millor això? Aquesta cosa transversal o horitzontal que hem de campanar a la plaça Lesseps, que està aquí al costat, hem d'agafar dos. Agafem menys cotxes o més? Mm. Ja sé que la xarxa aquesta suposa la molèstia del transbordament, però el que sí que és... Sí. No, però... Bueno, per això estem... I baixar, i tornar a pujar... Per això estem treballant amb el tema escoles, estem intentant veure quines solucions imaginatives podem acabar aplicant. Aquí n'hem vist algunes, però que són línies a desenvolupar. I pel que fa als passatgers de les noves línies, el que succeeix és que a cada nova fase que s'ha anat implantant en les línies noves, doncs hi havia un passatge així i al cap d'uns mesos ha augmentat així el passatge. S'ha fet una fase següent, ha augmentat el passatge perquè hi ha hagut més línies noves i al cap d'uns mesos ha augmentat el passatge. I així successivament amb les quatre fases que hi ha hagut fins ara. Potser en l'entorn més proper no es detecta, però el que sí que sembla que és evident és que les línies a cada nova fase agafen molta gent que abans no feia servir l'autobús. I per tant... També el ferrocarril, un efecte darrere evident del transbord aquest, és que bueno, és que ja no hi ha agulla al canó. No es pot entrar, perquè jo moltes vegades ho deixo passar, perquè és inhumà pujar allà. Sí, precisament com que està augmentant l'ús del transport públic, sembla que estigui... Aquesta sí que és una tendència que s'està produint. Estem en línia ascendent pel que fa als usuaris del transport públic i en segons quins àmbits sí que està havent situacions d'oferta insuficient. Bona tarda, soc Miquel Saumell de la Associació de Veïns de Sarrià, però dirigint-me amb aquest senyor d'aquí darrere fa poc qui som, que no, de l'any passat no em faig responsable. No, jo tinc una preocupació molt important i és que aquí hem estat potser la meitat de la sessió parlant de les superilles i llavors hi ha un regidor que es diu Daniel Mòdol, que és el regidor de Sarrià i que en teoria és el que mana, en teoria, i que ja està radicalment en contra. Només cal veure la Vanguardia d'ahir, les teles, les ràdios. Llavors a mi això em preocupa molt. Jo entenc que el govern ha de governar, prendre decisions, i si no ens agrada, doncs d'aquí dos anys en votarem uns altres. Jo entenc que el govern ha de governar i prendre decisions. Ara, quines decisions es prendran sobre les superilles si la persona que mana el districte, que no acostuma a venir a aquests actes, es mostra sempre radicalment en contra de les superilles? Bé, que estigui en contra de les superilles no vol dir que estigui en contra de la pacificació del trànsit i de determinats entorns. Sí. Llavors, per arribar a un entorn de superilla, les vies poden ser diferents. Tenim un exemple a Gràcia, que es va fer d'una manera i a gran escala. Tenim el Poble Nou, que s'ha fet d'una altra manera. Cada context pot arribar a portar a un tipus de superilla d'una manera o una altra. I per tant, amb totes les mesures que anem o que puguem començar a implantar, doncs, a poc, idealment és que puguem arribar a una fotografia que potser no és aquesta, però s'hi assemblarà. Hola, què tal? Bona tarda.
Soc el Paco Navallas i represento l'Associació de Famílies de l'Escola Tàver. Ens ha agradat molt veure aquí recollit una mica el projecte que té a veure l'entorn de les escoles. Recordo que a l'entorn de Can Caralleu hi ha un institut escola que és públic, una escola que és pública i una escola bressol que és pública. Tot plegat som unes 500-600 famílies que movem molt trànsit amb un coll d'ampolla que estan allà. Llavors, sí que subscric les paraules de l'Amadeu, les escoles no són un problema, en tot cas el problema és el comportament dels pares i el comportament dels pares, per això nosaltres des de l'escola Tàver, des de l'escola Bressol de Can Caralleu i des de les associacions de famílies, fa dos anys que vam presentar un projecte de pacificació, no tant per la pacificació del trànsit, que també ens interessava molt, sinó perquè si es creaven situacions de perill per la barreja indiscriminada de peatons, uns peatons com són infants que surten d'escola bastant esverats i el desencotxament de cotxes particulars i també el transport col·lectiu, que tot i que no és públic, sí que és col·lectiu i també entenem que l'hem de fomentar en la mesura que ens interessa. Qualsevol dels autocars que no ens surten baratos als pares que els paguem redueix 40 cotxes en aquell entorn escolar. Per tant, nosaltres des de les associacions de famílies fem actuacions de difusió i d'incentivació del transport escolar, però clar, ens trobem que quan aquest transport escolar ens crea una determinada situació de perill i nosaltres recorrem a l'Ajuntament i presentem un projecte amb més mancances o menys mancances, però és el que hem portat desenvolupant i hem sigut capaços de consensuar, us hem reclamat diverses vegades que ens doneu un retorn d'aquest projecte, que parleu amb nosaltres abans de fer una actuació en aquella part i no hem tingut cap report. Ens alegra molt veure que aquí ho heu recollit, però també ens agradaria que ens feu partícips, no? Perquè per donar una mica de sentit aquestes paraules que ens encanten de participació ciutadana i del dret de petició. Nosaltres potser ens vam despertar una mica abans i fa dos anys que ja us vam fer aquesta participació ciutadana. Si us plau, recolliu el testimoni, crideu-nos i parlem d'aquest entorn escolar i sobretot fem alguna cosa perquè cada dia que passa és una situació de perill que no ens agradaria que es materialitzés en cap moment. Gràcies per la feina que feu. El tema aquest del carrer Esports i aquest entorn concret s'està treballant, però tècnicament s'han detectat uns problemes amb la mobilitat dels autobusos i que s'estan acabant d'intentar desencallar. Llavors, jo diria, si no m'equivoco, quan ho tinguem tot més clar, cap problema en parlar-ne. Però ho estem... Tenim aquest... Sí. I ser carrers perifèrics, déu-n'hi-do les delicadeses que tenim allà. Compteu amb nosaltres, sisplau, crideu-nos. Molt bé, hi hauria alguna altra pregunta? Faríem tres més i tancaríem aquí, passaríem a l'últim punt de l'ordre del dia, us sembla? Val. Jo volia fer un parell de preguntes sobre la Superilla, però abans dos de les intervencions que hi ha hagut m'hi volia referir. Una és la qüestió del 22, que s'hi ha referit la senyora. Jo crec que tota l'ordenació i els lligams i els grans autobusos i les connexions, jo tot això crec que ho feu bé i està bé i segurament anirà millor. Però també s'ha d'escoltar les crítiques de dia a dia de la gent. I és que jo no passa un dia que no senti d'algú que està tip de no tenir el 22. És a dir, no costa tant. Es pot mantenir tota la xarxa, però el 22 la gent d'aquest barri ho troba a faltar. No és el meu cas, però jo ho trobo a faltar. Ho sento dir sempre a la parada de l'autobús. Llàstima que no hi hagi el 22. Llàstima que ens haguem de fer a transbord per anar a les CEPs. Bueno, aquí està ple de gent gran. La gent, això és una cosa. O sigui que... Una cosa és fer la xarxa com la feu, que ja està bé, regular de fer, ja ho feu prou bé, però una altra és que escolteu una mica el que són puntuals d'aquí. I l'altra qüestió, que també és el del Daniel Mòdul, de si està en contra de les Superilles, jo la veritat no sé el que pensa aquest senyor, no conec de res, però la seva article de l'altre dia o la entrevista que li van fer l'altre dia a La Vanguardia, a mi em va semblar que el que ell deia és que estava en contra de la Superilla del Poble Nou, però no per cap motiu abstracte, sinó perquè realment les crítiques ciutadanes en aquella Superilla són massives. Aleshores, està en contra que es faci aquella, perquè allò la gent no li agrada, la gent que viu allà. I tornem a estar en el mateix, o sigui, una cosa és planificar, però s'ha d'escoltar una mica les crítiques que arriben, perquè no hi ha cap planificació que sigui perfecta.
I les dues preguntes que volia fer sobre la superilla, jo no acabo d'entendre una cosa. Els que viuen al carrer Foix, no es diu? Sí, no, Pedró de la Creu, ja no podran baixar per Clos de Sant Francesc amb cotxe. Com ho faran? Com ho faran per arribar allà? El Clos de Sant Francesc deixarà de ser de cotxes? Serà peatonal també? Clar, això és, com he comentat, el tema de superilles és un procés gradual, no es farà d'avui per demà. Amb la situació actual del trànsit que hi ha, s'han d'estudiar molt bé els canvis que es fan, perquè tu pots tocar una cosa i espatllar-ne completament una altra. Per tant, aquesta radiografia és en un escenari futur en què la mobilitat global de Barcelona ha tendit a disminuir molt, de manera que aquests carrers són més que suficients per facilitar el flux de trànsit. Actualment, evidentment, no podríem implantar una superilla d'avui per demà com està reflectit aquí. I aleshores, un cop estigui implantat tot això, no es podrà aparcar al carrer? És una pregunta. No es podrà aparcar al carrer, ni les motos tampoc. Serà zona 30, la gent es mourà més a peu, perquè serà més... O sigui, la intenció és reduir la mobilitat del vehicle privat, augmentar la mobilitat en bicicleta i a peu, per tal que els entorns siguin més cívics, més ciutadans. I per tant reduir la dependència del vehicle privat. S'haurà millorat suficientment la xarxa de transport públic com perquè totes aquestes necessitats de mobilitat privada no siguin si Déu vol. Sentides. Hi havia una última pregunta aquí. Aquesta. Perdoneu, seré molt curt. Es parla de projectes i tots els volem, però coses de realitat hi ha. Què han de fer de tots els borratxos que han a la plaça Sarrià i de tots els pidolaires que escolten, hi ha un a cada 10 metres? Això es pot solventar demà. L'altre, el que demanem és a llarg terme. Per això la policia municipal no executa perquè li diuen que no ho faci. Que els enviïn. Perdona, aquests senyors tenen un menjador aquí dalt a Sarrià i mengen cada dia. Això és un tema ja més ampli. No, escolti, no, jo, si vol, canvi sí. Vostè de barri. Passem a la senyora aquesta i tanquem aquí i passaríem a l'últim punt de l'ordre del dia. Bueno, jo volia preguntar per què van tancar el tros de Via Augusta que del CAP a Passeig Bonanova, la meitat d'aquesta Via Augusta la vareu tancar per no poder aparcar. Però dintre de tot aquest trosset anava bé per aparcar. Jo quan vaig al CAP tinc que donar moltes voltes, vaig amb cotxe perquè tinc problemes de caminar i tinc que anar a cotxe i no per aparcar em veig boja. Llavors si podríeu recuperar una vegada més el trosset aquest que hi havia abans. Uh-huh. I a part d'això no he entès mai perquè un CAP de Sarrià nou no es fa pàrquing al mateix CAP, que encara guanyaríeu diners. I la gent que va treballar allà també estaria, perquè els que van a treballar ja tenen que aparcar també. Bueno, aquí ens trobem en un context una mica complicat perquè els centres de salut i els centres escolars en teoria han de ser zones de baixes emissions i per tant no seria lògic complir tots els CAPs de la ciutat amb pàrquing al costat perquè la gent hi vagi amb cotxe privat, perquè estaríem actuant en contra de la salut que va visitar el CAP. Per tant, una altra qüestió és que de CAPs amb pàrquing a la ciutat no n'hi ha gaires. Bueno, jo parlo d'aquest. Sí, aquest. Però és que gasto més contaminació donant voltes que no... Bueno, com s'ha vist en alguna diapositiva aquí, hi ha els pàrquings soterrats d'aquí Sarrià estan infrautilitzats, per tant es pot aparcar allà. Jo he vist per sobre de la ronda, a la muntanya, pràcticament muntanya,
i perteneixo a Sarrià. Pues l'Ajuntament no em va donar tampoc permís per aparcar a zona verda o zona blava, que a part d'això no n'hi ha, perquè tot està col·lapsat. I clar, jo demano més possibilitats d'aparcar els cotxes. Això també, com s'ha vist en una diapositiva, és una línia a actuar per revisar com es distribueixen els diferents tipus de places de pàrquing. D'acord? Ja tancaríem aquí aquest punt de l'ordre del dia. Sí. Bé, és en referència a l'exposició que ha fet aquella senyora de Vius i Tutor. Jo diria que ja estan aquí els senyors de Doimo, el problema de Vius i Tutor arrau sobre, que hi ha un problema que és Vius i Tutor, Font Coberta, Capità Arenes, Santa Mèria i Senillosa. I això és la illeta maleïda que s'hauria de solucionar. Perquè, evidentment, canviant el sentit de Vives i Tutor no arregla el problema, perquè llavors el problema es posa sobre un altre lloc. Per tant, crec que els senyors de Doimo haurien d'estudiar molt bé la problemàtica de moviment de vehicles i de transport que hi ha allà. Que això és un caos allà a Font Coberta i Capità Arenes. Simplement, vostès que saben de què va, doncs que ho estudiessin bé. Gràcies. Molt bé, doncs gràcies. Passaríem a l'últim punt, que és de preguntes altres que no tenen a veure amb la mobilitat. I aquí el Ramon Carreras. No? Val. El Jesús Mestres. No hi és? Sí. Ah. Ja està. I el Tomàs Viernes. Bona tarda. Jo només us faré una pregunta, però una pregunta que està fent molt mal a molta gent d'aquí Sarrià. Resulta que, tots ho sabeu, fa molt temps, 2 anys crec que per ahí, que vam fer tancar el centre cívic del centre aragonès. Llavors, aquí anava molta gent i ara... bueno, el problema és que hi havia una insonorització. Feia molt soroll i la veïna es va queixar. Jo entenc que si la veïna es va queixar es va insonoritzar. Això es va fer, es va insonoritzar, es van fer tots els passos necessaris i comprovat pels tècnics, però falta una prova, que la veïna obri la seva porta per entrar a casa seva. I aquesta senyora no fa cas dels virofax, no fa cas de res. Ara al final, com que ja no tinc més remei perquè ja ha rebut el tercer i tal, doncs ara diu que el dia 2 obrirà. Jo pregunto, i si el dia 2 s'ha posat malalta i resulta que no hi és a casa, tornem a esperar. I és una vergonya. Ara, i ara ja sé per què passa això, no? Perquè a més és una vergonya que, per exemple, quan van anar al centre, jo no soc del centre, però arribant als del centre, allà, a queixar-se al vicepresident, diu, però si encara no, aquí no tenim cap nota de que vostè hagi enviat uns certificats conforme està acabat, ni de que hi hagi uns burofax. I li va dir, ja et porté les còpies. I llavors, l'altra setmana va dir, ah, sí, és que se'ls havien descuidat amb un altre calaix. I ara ja sé per què passa això, dels calaixos també. Resulta que aquesta senyora treballa, és treballadora municipal. I és clar, aconsegueix que els papers s'amaguin, queden per als calaixos. I els pobres socis, que això sigui, que en soc soci, que hem pagat per fer la insonorització, hem pagat i no podem disfrutar el local. I la meva pregunta és, fins aquí hi ha això. Però si el dia 2 aquesta senyora no obre, continuarem igual? Podem tornar a fer una altra queixa? Ah? És que és vergonyosa. A més, és un centre cívic-cultural. Cívic-cultural. Perquè treballen classes de coses, no de sardanes, perquè són aragonesos, però és igual. Per fer JCI i altres coses, vull dir, i cants i coses que són bonics, no? Sí. Jo soc català, no soc aragonès, no? Però m'agrada quan les coses fan bé. Aquest tema ja es va tocar bastant extensament al plenari passat. Sí, ja ho sé. Ja. Però com que al sortir em vaig enterar que aquesta senyora treballava a l'Ajuntament, era arquitecte municipal de bon lloc. Jo això ho desconec. Bueno, jo tampoc ho sé, això, però sé que treballa amb
obres públiques, no sé què. I tampoc sé si treballa aquest consell o un altre. Però la veritat és que és molt estrany que es perdin els papers. Per tant, una mà negra hi ha aquí, bueno, segur, eh? Esperem el dia 2. Esperem el dia 2. Ja si no, tornem a parlar. Molt bé, perfecte. Bé, doncs moltes gràcies per venir i gràcies per les aportacions.